El passat dijous 31 de juliol, la plataforma Sabadell en Palestina va organitzar un acte solidari i de denúncia a la plaça de l'Ajuntament. L'acte va començar amb una performance on es simulava un atac militar sobre població civil. Tot seguit es va donar pas a les intervencions de membres de la plataforma. A Sabadell, ja dic que tot just acabem de néixer i tot just acabem d'aterrar una miqueta dintre de la campanya aquesta de boicot. L'altre dia llegíem que van estar a Sant Pau de Riusec observant com es feia la depuració de l'aigua aquí per portar-ho a terme dintre dels territoris ocupats, dintre de les colònies il·legals. Tot això són tipus de col·laboracions amb Israel que normalitzen l'ocupació il·legal sobre Palestina. És un tipus de relació que no tolerarem i que no permetrem que la nostra ciutat col·labori ni s'embruti les mans de sang amb l'apartheid. Prop de 300 persones van participar a l'acte, on es van poder veure diferents col·lectius i organitzacions de la ciutat que es van comprometre a continuar la solidaritat amb el poble palestí i a recolzar les accions que des de la plataforma s'impulsin. Israel s'excusa a acabar con Hamas. Hamas és l'excusa d'Israel. Però així no hi ha Hamas, mañana el Fatah. Així no és el Fatah, mañana inventen otra cosa. Estan haciendo una talla étnica, una limpieza étnica contra el pueblo palestino. No hay justificante atacar un cole, no hay justificante atacar niños a la playa, no hay justificante atacar niños jugando en parque de atracciones en un día fiesta. Y cuando han hecho matanzas en mi pueblo, en el campo refugiado al lado de mi pueblo, en Jenin, el 2002, mataron a 60 y dejaron a más 500 heridos, dijeron, aquí hay al Fatah armado. Esto son excusas falsas para justificar una matanza de un Estado nazi, un Estado facha, un Estado sionista.